pensava dir alguna cosa de l'exposició de dalt, ja ho ha dit el Cisco, llavors ja quasi que passaré. De totes maneres, penso que aquesta exposició, que té una feinada immensa al darrere, que està dedicada bàsicament al ciclisme professional i a la gent d'aquesta ciutat que ha tingut projecció posteriorment en el ciclisme professional, se'n podria fer una altra d'una extensió més o menys similar dedicat al ciclisme popular, perquè penso que aquí, la quantitat de ciclistes que hi ha en aquest poble, el que va ser la Challenge, per exemple, als anys 80 i 90, és una cosa que queda una mica reflectida en l'exposició, però així com una mica de passada. Penso que tan important pot ser el ciclisme més aviat popular, que som els que representem aquí la majoria, com aquest ciclisme més aviat professional. Primer que res, voldria començar per fer una salutació a l'editor del llibre, el Bernat López, que està aquí, primera fila, que va impulsar des de l'any 2011 l'editorial Cultura Ciclista, i hem arribat fins al 2016 i sembla ser que encara no s'ha arruïnat, el qual és una gran notícia, penso. El Bernat López, com a tots bons ciclistes, ens vam conèixer dalt de la bicicleta i per part meva, com no podia ser d'altra manera, pujant un coll, pujant Can Massana. Un dia pujàvem la Núria i jo per la banda de Castellolí, per la banda dels Brucs, poques vegades he pujat jo pujada per aquella banda i pam, allà a la Cruïlla ens trobem un ciclista que pujava sol i en poc rato, que hi ha un quilòmetre escàs, des d'allà a la Cruïlla fins a la Can Massana, em vaig enterar que eres editor de ciclista, de llibres de bicicletes. Jo em vaig dir que jo també havia fet algun llibre i ens vam conèixer tal com toca, no? Cultura Ciclista, en aquests anys ens ha apropat bastantes biografies ciclistes, ja sigui en monografies com la de Fausto Coppi o Lluís Ocaña o alguna cosa així, sinó també molts altres amb llibres que tenen una visió més de conjunt. Ha tocat Laurent Fignon, Marco Pantani, Cipollini, Cyril Guimard, ara Mariano Cañaro, evidentment, Berrendero, Bobet, Valverde. Penso que ens ha donat peu a conèixer moltes de les figures del ciclisme. Jo penso que el ciclisme té una especial projecció en els llibres. És un esport que es parla bé en els llibres. Altres esports diria que no s'hi parlen tan bé. Hi ha molts exemples de llibres de ciclisme, tot i que els que podem ser del món puguem considerar que n'hi ha pocs, jo diria que n'hi ha molts. Jo voldria mencionar-ne tres que a mi d'alguna manera o altra m'han agradat intensament. Un el vaig llegir l'any 69, fa molts anys d'això. Estava jo a París amb una casa d'una família i en aquella casa només hi havia un llibre, no n'hi havia cap més. Les Boucles d'Issène, un llibre de Louison Bobet, no sé si el coneixeu, que va ser un guanyador del Tour de França de l'any 58 i que és un llibre que parla només d'una etapa, d'una prova ciclista d'un dia, la Tour de Susem, i explica tot el que va fer aquell dia, des de les 6 del matí que es lleva, es prepara el cafè, s'omple el termo i així fins al final de l'etapa, que evidentment va guanyar. Després, Louison Bobet va guanyar el Tour del 58 i no va guanyar més perquè va coincidir amb el Coppi, va coincidir amb el Bamontes, va coincidir amb el Berrendero i eren uns anys que hi havia molta figura. Com a prova de l'estimació que els ciclistes francesos tenen pel Louison Bobet, en un dels llocs més emblemàtics del ciclisme, com pot ser la Casa de Serte, pujant l'Isoar, un altre dels colls mítics del ciclisme, hi ha un monument que hi ha la placa de Fausto Coppi i del Louison Bobet. És un lloc que jo he anat en marxes per allà i els ciclistes que van a la marxa es paren a fer-se la foto allà, O sigui, és un ciclista que va guanyar poc, potser, però que va tenir una gran admiració entre els francesos. Un altre llibre que també penso que ja és més de cap aquí, més a l'abast de tothom, va ser l'Alpe d'Huez de Javier García Sánchez, una novel·la també sobre el recorregut del que és la Marmot, que molts dels aquí presents coneixeu i alguns heu fet i tot això. I penso que també és un llibre que narra també una única etapa i el tercer llibre que volia citar també narra una única etapa. És un ciclista holandès, el Tim Krabbe, que va escriure el llibre El ciclista, que es va publicar aquí a Espanya deu fer 8 o 10 anys
i que també parla d'una etapa que es desenvolupa pel centre de França i que s'acaba a dalt del Mont Igual, i ell parla del vent que fa i tot això. Bé, jo quan vaig llegir aquell llibre al Mont Igual no hi havia anat, no? I ràpidament doncs ja m'havia d'anar i evidentment, com diu el llibre, fotia un vendaval de collons allà dalt, no? I bueno, jo recordo que la feinada era aguantar-se el de la bicicleta, no? Aquest llibre que avui ens toca presentar, Mariano Cañardo, i el primer campió del món que va viure Mariano Cañardo, d'Ivan Vega, que tinc aquí al costat, té la particularitat, com bastants altres llibres d'aquesta editorial, que el fa un periodista. Iván Vega és periodista, Sergi López de Gea, periodista del periòdico, també ha fet algun llibre d'aquesta editorial, Carlos Arribas, del País, també ha fet algun llibre d'aquesta editorial, i, bueno, doncs, l'Iván Vega ha estat treballant de periodista a Meta 2000, ha treballat a Ciclismo en Ruta, a Ciclismo a Fondo, a Radio Marca, i ara és el cap de premsa de la Federació Catalana de Ciclisme. A més, també va col·laborar bastant amb el programa A Ritme de Pedal. El programa A Ritme de Pedal va emetre durant un temps, i l'ha repetit no sé quantes vegades, al Canal 33, i el va impulsar una persona que aquí bastants coneixeu, que és el Jordi Escursell, un ciclista de Terrassa, que va estar molt vinculat a Vilanova i sortia amb els de la Cota Sua molts dissabtes, i bueno, ho sapigueu. Llavors, a part de tota aquesta activitat més o menys professional, l'Ivan també manté una plana web, que és la plana del Joan Seguidor, que fa comentaris sobre tot el món del ciclisme, no tant comentaris de que avui s'ha fet aquesta etapa i com ha quedat i tot això, sinó comentaris més genèrics i jo penso que molt interessants sobre el ciclisme. Entrant en el llibre, Mariano Cañardo, el primer campió, diu que Mariano Cañardo era un navarrès d'Olite que en pocs anys d'edat es va ja traslladar a viure a Barcelona. Llavors el llibre és un llibre que es fa especialment amè perquè va relligant el que és la vida, l'evolució de la vida del Cañardo, la seva evolució com a ciclista i també tots els episodis de la història d'aquest país. Comença amb la dictadura del Primo de Rivera, després ve la República, el cop d'estat, la guerra, el Cañardo que se'n va a França, torna cap aquí. Es fa especialment interessant perquè va repassant moltes coses i a més jo no sé si tu tens també allò, t'hi has dedicat molt a la història però ho expliques molt bé sobre la història, ho compendies molt bé i a mi particularment m'ha agradat. El llibre està escrit per un periodista, es nota, és ràpid, sembla que llegeixis cada dia la crònica d'una etapa, com llegeixes l'endemà al Mundo Deportivo, i et dona al final la classificació, una mica és això, i va explicant totes les vicissituds del Mariano Cañardo, que és un ciclista que va participar, així com ara els ciclistes com més bons són, menys curses corren i més ho seleccionen, llavors el Cañardo era totalment al revés, ho corria tot, pel que sembla, pel que he llegit, ho corria tot, a velòdroms, a tot arreu, s'apuntava un bombarder, que diuen, no? I bueno, doncs aquí està. Per això jo dic que és un llibre que és llarg, és dens, però és amè, i es llegeix ràpid, com si fos una novel·la gairebé, no? De totes maneres, em permetré dir-te que hi ha una errata en aquest llibre que he considerat dir-la. Com tota la historiografia espanyola, diu que el primer espanyol que va participar al Tour de França va ser Iván el Cojo, aquell ciclista bilbaí de nom Vicente Blanco, l'any 1910. Fa uns anys, el Carlos Arribas va escriure al País un article dient que no era aquest, sinó que hi havia el José María Javierre, nascut a Jaca, que va córrer l'any 1909. Fins això, fins aquí ho sabia, no? Però jo et diré una altra cosa, perquè aquest també es va equivocar. El primer ciclista espanyol va ser el Pau Pujol, de Castellví de la Marca, que va córrer el primer Tour l'any 1904 i així figura en la classificació de la quarta etapa del Tour de França del 1904, el primer de tots.
Aquell any el Tour tenia 4 etapes només, de no sé quants quilòmetres cadascuna, i es podia participar a etapes sueltes, i aquest senyor va participar només a la 4a etapa, va quedar el 14è a 40 minuts del primer. Pau Pujol, de Castellví de la Roca. En fi, jo ja passo la paraula i jo només voldria, tot i respectar i admirar molt el ciclisme professional, doncs voldria posicionar-me una mica a favor de tot el que som aquí, que és el ciclisme popular. Penso que si és molt respectable i molt admirable que un ciclista professional corri en un dia 200 quilòmetres a 40 per hora, doncs també no deix de ser admirable i respectable que algú que treballa tota la setmana després se'n vagi un dissabte a Sabinyànigo i vagi de 7 hores a la Gran Molesos. O baixi de 8, o baixi de 9, o baixi de 10. És igual, perquè el que es tracta és que tothom fa el que pot en la mesura de les seves possibilitats. Llavors això a mi em sembla que és una cosa que hem de tenir clar tots els que estem aquí. L'Ivan diu a la plana web que actualment hi ha hagut com un canvi i que la gent no mira ciclisme, sinó que la gent practica ciclisme. Que la gent no mira atletisme, sinó que la gent practica atletisme. La gent va córrer per tot arreu i això, els que estem aquí ho sabem tots, ja sigui en bici de carretera, ja sigui en bici de muntanya. És difícil sortir un dia i no trobar-te algun ciclista o anar a córrer per algun camí i no trobar-te algun corredor. Penso que això és una cosa que és com un canvi de rol que hi ha hagut en els últims anys i que molts hem passat de ser espectadors a ser protagonistes de l'oci. Abans quasi tothom el que li agradava l'esport mirava la tele, mirava el futbol i tot això. Actualment el que li agrada l'esport és el que practica l'esport. I això és un canvi que s'ha donat en la nostra generació i que penso que val la pena constatar-ho i pensar que tots els que practiquem esport d'alguna manera o altra fem el mateix que feia, el que tu dius molt bé, que feia el Mariano Cañaro, que des del primer dia fins a l'últim va estar perseguint trobar l'algoritme de la victòria. Ho dius repetidament en el llibre. Trobar l'algoritme de la victòria. Trobar l'algoritme de la victòria a mi em sembla que és trobar aquella fórmula màgica que compagina la preparació, l'esforç, la tàctica, l'estratègia i que ens permet que qualsevol dia, quan arribem aquí, nosaltres arribem al xacarrero, poder passar una mica davant del company que ve nosaltres.